El claustre del Consell Comarcal de la Noguera ha estat l'aparador aquest divendres dels projectes finals dels alumnes de 5è i 6è de primària de les escoles que han participat al projecte FER, Futurs Emprenedors Rurals, impulsat pel Consorci Gal Noguera Segrià Nord. Es tracta d'un projecte, segons la gerent del Consorci, Gemma Cortada, amb el qual es vol donar activitat a les zones rurals i transportar l'emprenedoria a les escoles de primària. El que es pretén és donar dinamisme i activitat a les zones rurals, tant econòmica com social. Amb el projecte FER el que fem és transportar l'emprenedoria a les escoles de primària, donant suport a mestres perquè puguin implementar les aules amb totes les assignatures. Avui és la Fira FER, que és el dia on els alumnes mostren el treball que han fet durant tot el curs, explicant-li les seves iniciatives empresarials. Les escoles de la Noguera i el Segrià Nord que han participat a la Fira són l'Escola Arrels dels Alamús, l'Escola Bona Vista de Bellcaire d'Urgell, l'Escola Vedruna de Balaguer i l'Escola Salvador Espriu de Vallfogona de Balaguer. Els més de 100 alumnes de les escoles participants han presentat a la Fira FER un total de 20 projectes d'emprenedoria treballats i elaborats durant el curs escolar i un jurat els ha valorat amb mencions especials per als aspectes destacables de cadascun d'aquests projectes. El jurat professional passa per cada un de les seves iniciatives empresarials i els dona la menció de en què són bons, perquè els altres nens que han vingut a la Fira tinguin un exemple, per exemple, de qui ha comunicat millor, qui és bo en innovar, qui és bo en tenir en compte la diversitat social, qui és bo en captar oportunitats del territori. El projecte FER.cat es va posar en marxa l'any 2016 per fomentar les vocacions emprenedores entre l'alumnat de cicle superior d'educació primària de les escoles ubicades en territoris rurals. L'èxit del projecte es fa palès en l'augment d'alumnes i escoles participants. El curs escolar 21-22, el projecte FER ha acabat amb 33 escoles participants de la Catalunya rural i més de 840 alumnes. El projecte FER.cat està coordinat pel Consorci Gal Noguera Segrià Nord i finançat pels fons FEDER i pel Departament d'Acció Climàtica.